Però per què penseu que hi ha tanta diferència entre el Barça de fa 2 partits amb el d'ara? O sigui, és que la diferència és molt gran. Com és que de cop i volta hi ha tanta pressió? O sigui, perquè és que hi ha hagut molta pressió al camp contrari, treien la pilota de seguida a l'Atlètic, de seguida estaven contraatacant, han tingut moltes ocasions de gol, el ritme ha sigut molt diferent. Com hi ha pogut haver aquest salt tan diferent d'aquell Barça a aquest Barça? Jo primer de tot crec que la pilota flueix molt millor i molt més ràpid. Llavors, això es descol·loca molt més als jugadors de l'Atlètic i llavors no saben molt bé com actuar després, a la que roben o a la que adquireixen la pilota. Llavors, crec que la pressió ha estat molt ben feta, ha estat molt coordinada, tothom sabia on havia d'anar, a diferència que altres partits, cadascú pressionava a un punt sense saber concretament quina era la